Bon dia a tots de nou i moltes gràcies per vindre un divendres més així a la plaça de Manises per reivindicar els drets legítims dels treballadors de Ràdio Televisió Valenciana. No teniu la idea de que sou l'enemic públic número 1? Sí. Veritat? O sigui, no som els únics nosaltres, no? Segurament els treballadors de Ràdio Televisió Valenciana tenim la culpa de tot, som uns privilegiats. De fet, alguns ja este mes no van a cobrar l'atur. És un privilegi que pocs tenen. Portar més de 40 mesos i més de 50 mesos com si fórem un pollastre a l'ast, estan rostint-nos. Ja fa quasi 30 mesos que van tancar Ràdio Televisió Valenciana, que el Partit Popular va perpetrar aquesta barbaritat, i ja fa quasi un any que hi ha un govern teòricament progressista i d'esquerres que no respecta els drets legítims dels treballadors. I tal com hem vist ja esta setmana, sembla que la cortina s'ha descorregut i que ja està clar quin va ser el pla de presidència de la Generalitat Valenciana. Començàvem també esta setmana amb una entrevista del síndic de Podemos, d'Antonio Montiel, en la qual ens deia als treballadors de Ràdio Televisió Valenciana que el que no podíem aspirar era a recuperar la nostra taula, el nostre ordenador i la nostra cadira. Contraís el subconscient, Vull dir, a Ràdio Televisió Valenciana no n'hi ha només periodistes. A Ràdio Televisió Valenciana no n'hi ha només administradors, n'hi ha moltíssimes categories que no aspiren a tindre una taula i un ordenador. L'única cosa que aspiren és a recuperar el lloc de treball que ens van robar. Ràdio Televisió Valenciana la formen moltíssimes categories professionals. Una categoria professional com per exemple la del senyor Montiel, que és secretari d'Ajuntament, que si tornara al seu lloc de treball, que segurament se l'ha guanyat honestament, li agradaria recuperar, això sí, la seva taula, el seu ordinador i la seva cadira. Com qualsevol persona que s'ha guanyat honradament un lloc de treball i aspira a tornar a ell. Això és la mateixa sensació i el mateix que li demanem als nostres polítics, que tinguin empatia amb el drama i amb la jugada fosca que ens va fer el Partit Popular de la Comunitat Valenciana. Són les 12:09 i anem a guardar un minut de silenci. Bueno, és difícil trobar solucions quan s'està tan descoordinat com el govern valencià en el tema de Ràdio Televisió Valenciana. Esta setmana el mateix síndic de Podem, Antonio Montiel, li contestava a Mònica Oltra, la vicepresidenta del govern valencià, que d'emissions provisionals res, és a dir, no s'aclarissen ni entre ells. I després ja són majorets, les casualitats no existeixen, vull dir, no passa res de forma innocent. Hi ha informes que se presenten, que se fan públics, que se tira la notícia per un lloc i que després s'acaben de rematar. Vull dir, les campanyes orquestrades nosaltres ja ens les coneguem i ja portem algunes hores de vol. És curiós que Presidència de la Generalitat Valenciana demane un informe al Consell Jurídic Consultiu. És curiós des del punt de vista, sobretot polític, perquè la proposició de llei l'han acordat fonamentalment, l'han debatut els 5 partits, però l'han acordat fonamentalment el grup socialista al Parlament Valencià, el grup de Compromís al Parlament Valencià i el grup de Podemos al Parlament Valencià. Jo no sé si és que no se fien els uns dels altres, però no s'entén massa perquè des del punt de vista polític se li demana al Consell Jurídic Consultiu, amb tots els seus defectes, amb tots els seus protagonistes que tenen una història particular, que així no anem ara, en un cas sí, però no anem ara a revelar, però és, si més no,
una paradoxa, no? Que des d'ací, des del punt de vista polític, Presidència de la Generalitat vulgui fer objeccions a una llei que ha pactat el grup socialista entre altres. També és una ingerència del poder executiu respecte al poder legislatiu. No anava a ser una tele no governamental, no anaven a deixar llibertat a les Corts per tal de redactar la llei. Bueno, pues sembla que no. És evident que el dictamen no es vinculant, pero ahí lo van a dejar para que sus señorías reflexionen. Nosaltres, el comitè d'empresa, hem trobat alguna irregularitat i hem presentat un escrit tant a presidència del Consell, al Consell Jurídic Consultiu, com als grups de les Corts Valencianes. I ara Albert Vicent vos conta quines són aquestes irregularitats que hem trobat en el dictamen del Consell Jurídic Consultiu. El Consell Jurídic Consultiu està format en aquests moments per 7 vocals, 7 consellers, millor dit. D'aixòs 7, n'hi ha un que és nato, que és Francisco Camps, i els altres 6 són eleccions, elecció per part dels partits. 5 han estat proposats pel Partit Popular i una persona ha estat proposada pel Partit Socialista. Este organisme, quan es va reunir a dictaminar sobre la proposició de llei que ve de les Corts, ho va fer perquè li ho va demanar el Consell. Normalment, quan se fa una llei, i és el Consell el que la fa, està obligat a passar pel Consell Jurídic Consultiu. No és el cas quan és una proposició de llei que emana directament a proposta de les Corts. La proposició de llei que se va fer per a recuperar el servei i que se va aprovar en el servei de radiotelevisió i que es va aprovar en desembre, això no va passar pel Consell Jurídic Consultiu. En aquesta ocasió el Consell ha optat per traslladar aquesta proposta legal que ve de les Corts a proposta de 3 partits, Compromís, PSPB i Podemos, l'ha proposat traslladar al Consell Jurídic Consultiu no per iniciativa pròpia, sinó perquè li ho ha demanat el Partit Popular. O sigui que la política audiovisual, la política respecte a Radiotelevisió Valenciana, en aquests moments la dicta a cau d'orella i la dicta a cau d'orella al Partit Popular a presidència. Aquest és el primer punt que voldríem subratllar. El segon punt, quan arriba aquest informe, quan arriba el moment de debatre aquest informe per part del Consell Jurídic Consultiu i se produeix el debat, n'hi ha 6 persones que tenen dret a vot. D'aquestes 6 persones amb dret a vot, n'hi ha una persona que és extreballadora de Radiotelevisió Valenciana, que va ser lletrada de Radiotelevisió Valenciana i que està contravenint l'article 10 del reglament de funcionament del Consell Jurídic Consultiu. Per tant, està no inhibint-se, no s'inhibís, però no és que no s'inhibís del debat, és que a més té la barra de pronunciar un vot particular fonamentant i dient que està en contra de que s'aprovi la llei que va a reobrir una futura Radiotelevisió Valenciana. Nosaltres, el comitè d'empresa, el que hem fet és argumentar aquests fets que s'han produït en aquest debat, dir que no s'ha inhibit, que ha format part del debat i que a més ha tingut la barra de traure un vot particular. Aquesta informació li l'enviem al president del Consell Jurídic Consultiu, li l'enviem als 5 grups parlamentaris i l'enviem també a qui ha encomanat aquest informe, que no deixa de ser presidència de la Generalitat. I n'hi ha una altra qüestió de fons sobre el contingut del Consell Jurídic Consultiu que també volem subratllar perquè és molt preocupant. Com sabeu, aquest informe el que qüestiona són els hipotètics privilegis que podrien tindre els treballadors per a tornar. Un d'aquests privilegis ve derivat de l'acord de l'ERO que es va votar en l'Assemblea i que van firmar 5 dels 6 sindicats en el seu moment. Què és el que deia aquest punt? El punt 6, que en cas de que la Generalitat recuperara el servei de Radiotelevisió Valenciana i en cas de que recontratara treballadors, s'estaria en preferència a aquells treballadors que voluntàriament, aquells treballadors de Radiotelevisió Valenciana que voluntàriament demanaren tornar, conforme a les categories existents en el seu moment. Per tant, posats a formar una primera bolsa de treballadors per a posar en marxa la primera Radiotelevisió Valenciana, aquests treballadors, conforme a les categories que ja existien, tindrien que eixir d'aquells que ja formaren part de Radiotelevisió Valenciana en compliment d'un ERO, d'un acord de l'ERO que és íntegre i que no se pot fraccionar. O sigui, si complixes l'aspecte 1, el punt 1, que és tirar la gent a 1.600 treballadors, complixes el punt 6, el 7 i el 8. Per tant, així que és el que està dient el Consell Consultiu a la Generalitat. No me cumpla, no me trasllade aquest punt de l'acord de l'ERO a la llei. Pot fer-ho? Entenem que no. Entenem que no per què? Perquè els acords, la negociació col·lectiva entre les empreses i els sindicats, per la Constitució, per l'Estatut dels Treballadors i per la legislació laboral vigent, és una qüestió que és exclusiva de les parts, per tant, dels sindicats, que en aquest cas estaven representats pel comitè d'empresa i de l'empresa. Què està fent el Consell Consultiu?
està clavant-se camisa d'11 vares, està envaint una competència que constitucionalment no és de les Corts, no és del Consell i que no és tampoc d'ella, és de les parts que van firmar aquest acord de l'ERO. Per tant, aquests dos punts, voleu que tingueu clar, hem anat a totes les institucions, passarem per registre i deixarem clar la postura del comitè d'empresa, que no deixa de ser la defensa no dels privilegis, sinó del compliment de lo que es va fer allí. Una altra qüestió que voldríem ja per rematar és que una part d'aquest comitè d'empresa sempre ha estat molt a favor de negociar i de trobar solucions pactades en el Consell. Probablement ja no mos queda ni així de marge, ni així de marge. Per tant, si no mos queda així de marge, mos quedarà el terreny que el seu dia va obrir la CGT. Per tant, estarem amb la CGT en el terreny judicial, en la demanda, no com a demandats, perquè no podem ser demandats, que és una postura que és patrimoni d'ells, però sí que tindrem una postura activa en l'Audiència Nacional en defensa dels postulats de la CGT. Que ho tinguin molt clar, no ens han deixat ni així per a negociar i com a codemandats actuarem activament en favor de la defensa de tots els treballadors. Bueno, com ja hem comentat, això ha sigut una campanya orquestrada, evidentment, des del Palau de la Generalitat, perquè fa referència a aquests suposats privilegis. Però jo no sé si s'heu llegit el dictamen del Consell Jurídic Consultiu i que, tal com ells l'agafen com a bo, anem a agafar-ho també com a bo nosaltres. Allí la notícia és que admet la possibilitat de la successió empresarial. La notícia no són els privilegis i la recuperació dels nostres llocs de treball, no. La notícia és que per incompetència del Palau de la Generalitat i per incompetència del govern valencià, si hi ha una successió d'empreses, han de readmetre els 1.600 treballadors i això ens costaria als valencians una barbaritat de diners per la mala gestió de l'actual govern valencià. Esa és la notícia, companys periodistes, no la recuperació d'aquests presumptes privilegis nostres. La notícia és que els que estan ahí dins estan gestionant mal i es pot costar moltíssims diners als valencians la culpa de la seva mala gestió. És a dir, que prou ja de campanyes interessades, prou ja, estem farts. És una tortura psicològica i laboral que no es mereix cap persona. Estem farts, ja. I ja per últim, l'actuació d'ahir que denota la categoria d'un govern. No sé per a què van dur al director general de la TVG, una comunitat equiparable, el van dur a la comissió parlamentària. Una comunitat autònoma equiparable a nosaltres perquè té llengua pròpia i té una corporació que podia ser com la nostra. Ahir ja se va desvelar quina és la televisió i quina és la ràdio que vol este govern. Una ràdio i una televisió de segona divisió B. Una ràdio i una televisió com té el Partit Popular en Múrcia, Castella i Lleó i en Telemadrid després de l'ERO. Ixa és la ràdio i la televisió que vol este govern. Una ràdio i una televisió que siga poca plantilla, que hi hagi una relació laboral lamentable, com han denunciat els companys d'Aragón Televisió esta setmana, i que per als valencians vagi poquet a poquet en marxa. Nosaltres no volem ixa ràdio i ixa televisió. Nosaltres volem una ràdio i una televisió que estiga al mateix nivell que el poble valencià. I nosaltres creiem que tots som de primera divisió. No volem una ràdio i una televisió que cree només 1.250 llocs de treball directes, indirectes i induïts, no? Que no sabem exactament què vol dir induïts. Bueno, això és el pla que durant esta setmana s'ha desvelat des del govern valencià. Nosaltres ens sap mal dir-ho, però ja des del principi vam establir quin era el full de ruta, què és el que s'havia de fer per a detindre la liquidació i per a solucionar aquest conflicte i no veure'ns en aquesta situació. No ens han fet cas i, com diu Albert, l'única cosa que ens queda és duig per ells anar als tribunals. Per tant, com sempre, encoratjar-vos. Sabem que és una situació ja a partir d'ara, del mes de maig, molt difícil per a tots. A ells sembla que això es dona igual, la situació personal de la plantilla de Ràdio Televisió Valenciana. A nosaltres no, anem a estar més units que mai i, com sempre, moltíssimes gràcies per vindre. Vos esperem el pròxim divendres. Ànim i endavant!